Bé, bona vesprada de nou. Vaig a presentar la darrera ponència, que serà impartida per Maria Àngels Francés i Anna Esteve. Totes dues són companyes del Departament de Filologia Catalana. Totes dues són especialistes en literatura catalana contemporània. Faré una breu presentació. Anna Esteve s'ha especialitzat en la literatura memorialística, la seva tesi doctoral versa sobre aquest tema i du el títol de El dietarisme català a cavall entre dos segles. Forma part de diversos grups de recerca. Naturalment ha publicat nombrosos articles al voltant d'aquesta temàtica, així com de literatura actual. Per altra banda, Maria Àngels Francés, que és la que està així, ja les coneixeu, així que això és redundant, la majoria es coneixeu. També especialista en literatura contemporània, com ja he dit. En el seu cas, el seu camp d'actuació preferent és la literatura de gènere. La seva tesi doctoral va girar al voltant de l'obra de Montserrat Roig, i a la qual ha dedicat 2 llibres, Feminisme i literatura, l'hora violeta de Montserrat Roig, i Montserrat Roig, Feminisme, testimoni i memòria. I com que anem una miqueta just de temps i no cal que m'enrotlle més, doncs done pas a la seva ponència, que durà per títol Literatura i educació, un primer balanç. Molt bé, Ximo, moltes gràcies per la presentació. Gràcies a tots i a totes perquè són les hores que són, després d'un dia molt intens, de discussió, de diàleg, de propostes, i per tant intentarem fer-ho breu i no massa dolorós, esperem. I d'alguna manera aquesta ponència necessàriament insistirà o arreplegarà moltes de les idees que han anat ja apareixent al llarg del dia, des de la ponència inicial de Carles Segura i Josep Martínez, fins tots els debats, els fòrums que s'han plantejat aquest matí i aquesta vesprada. L'objectiu, el propòsit o el que pretenem en aquesta ponència és contestar 2 preguntes, bàsicament. En primer lloc, descriure o dibuixar el mapa o la situació on som, el nostre punt de partida. I per això aprofitarem l'anàlisi o un recorregut per alguns llibres de text de l'assignatura de valencià, perquè trobo que poden donar-nos, poden oferir-nos una imatge molt real de com ensenyem la literatura a través dels llibres de text. I la segona pregunta que desenvoluparà la professora Maria Àngels Francés és, trobo que la més interessant, que és on volem arribar, d'acord? Lògicament amb plantejaments ja coneguts i amb plantejaments o amb perspectives noves. I tancarem amb algunes conclusions, encara que siguin provisionals. Per què els llibres de text? Doncs jo aprofitaré un article que vaig publicar en part perquè feia un recorregut per alguns llibres de text d'algunes editorials, no és exhaustiu, i ens centrava en, sobretot m'interessava l'educació secundària postobligatòria. L'aprofitaré en part perquè, com podeu observar o deduir, l'anàlisi i per tant el retrat que s'infereix és parcial, pot ser esquemàtic, però si veieu, ara ho comprovarem, apareixen algunes idees que crec que reflecteixen prou bé o s'ajusten prou bé a la realitat que viuen els docents i l'alumnat a les nostres aules. Hi ha altres estudis més exhaustius, com el del professor Pauli Morti, així present, que vos recomane, que és el tractament del contingut curricular de literatura en els llibres de text de l'assignatura de valencià.
Per què els llibres de text? Doncs perquè els llibres de text són un recurs prou habitual, ho heu pogut comprovar vosaltres, imagine, al llarg de la vostra carrera de formació a l'escola i a l'institut. Els llibres de text solen ser un recurs molt present a les aules. Nosaltres considerem que poden ser un bon recurs, que poden ser una bona orientació, però que no haurien de ser l'únic recurs que té el mestre, que té el docent a l'aula. Un ús selectiu, un ús fragmentari pot ser ben profitós, però no pot substituir altres maneres d'ensenyar la literatura. I a més, el llibre de text conjuga molt bé, d'alguna manera, les exigències del currículum, aquest currículum que ha aparegut al llarg de tot el dia, i també intentar satisfer les necessitats del professorat que s'ha d'adaptar a les reformes educatives de cada moment i de cada llei. Abans, però, d'entrar en aquest recorregut i per tal d'emmarcar-lo, m'agradaria comentar algun concepte. Trobo que és un concepte que és una de les primeres conclusions, perquè és un concepte que ha anat apareixent al llarg de tot el dia. Autors com Pozuelo y Banco, Serrillo, Colomer, Teixidor, Pagès, entre molts altres, solen coincidir a destacar la necessitat de salvaguardar el plaer lector en la prescripció de lectures obligatòries, la qual cosa no contradiu l'exigència ni l'esforç que implica la lectura, així com també assenyalen la urgència de proposar un cànon de lectura flexible, democràtic, obert, que barrege clàssics amb obres de literatura infantil i juvenil, com Francesc Gisbert abans ens comentava, la necessitat de conèixer la literatura infantil i juvenil per a poder recomanar-la a les nostres aules. Consideren que centrar l'educació literària en la formació de l'hàbit lector permet millorar la competència interpretativa de l'alumnat, perquè puguen relacionar els textos amb l'experiència pròpia, perquè amplien el tipus de lectura que els agrada, perquè dominen habilitats lectores cada vegada més complexes. Com assenyalen altres estudioses, la consolidació d'aquest hàbit té a veure amb la capacitat de donar sentit als textos com a clau per comprendre el món i per comprendre's un mateix. No ens podem permetre marginar o evitar el gran potencial que proporciona la literatura, el poder d'eixamplar i augmentar la nostra comprensió del món i de la condició humana, de descobrir una bellesa que enriqueix, que pot enriquir la nostra existència, d'ajudar-nos a acceptar l'ambigüitat i la incertesa del món i aprofundir en el coneixement de les emocions, com ja s'ha dit, i unes emocions que en l'etapa de l'adolescència sobretot estan molt vives i molt presents. L'estudi de la literatura, doncs, hem coincidit, crec que tots, al llarg del dia, no hauria de fer-se al marge de l'experiència de cada lector, ni per descomptat negant-la. Establir vincles intel·lectuals i emocionals entre la literatura i l'experiència pròpia de cadascun dels alumnes és una font de motivació inesgotable, de motivació intrínseca, com deia aquest matí Josep. Aquesta motivació precisament és pràcticament inexistent en els llibres de text que jo he consultat. No hi ha seccions dedicades a la creació d'expectatives o a la vinculació de la literatura amb els referents de l'alumnat. I aquesta motivació nosaltres la considerem imprescindible en el procés d'ensenyament-aprenentatge, ja n'hem parlat, i des del cicle infantil fins a la universitat. Així mateix hem pogut comprovar que la manera d'organitzar i presentar la informació en els llibres de text evidencien una posició sovint subsidiària o secundària de l'obra, en relació amb les característiques del període que solen explicar-se primer. I en alguns manuals justifiquen aquesta ordenació de la informació, que pot ser molt profitosa, lògicament, com a lògica. Bé, nosaltres entenem que pot ser més lògic presentar les característiques del període i no tocar, llegir, tenir contacte amb el text literari en algunes obres, per la dificultat, perquè estiguen molt allunyades dels referents dels alumnes, però no sempre pot ser el criteri. De vegades és més interessant contactar amb el text literari per a després parlar d'altres elements contextuals que ens ajudaran a acabar d'entendre, a enriquir aquesta comprensió del text.
Per això, de vegades, els exercicis que es plantegen en aquests llibres de text estan dirigits a identificar en l'obra allò que m'han resumit en un quadre inicial de la unitat. I de vegades donen o no ho posen fàcil el camí que va la interpretació, superar aquesta identificació i passar a la interpretació del text. Aquesta supremacia del text teòric, de l'aparat crític o analític, respecte del text literari, subratlla la tendència que encara perviu, malgrat els nous aires, que van obrint-se pas també en els llibres de text, de convertir l'ensenyament de la literatura en la reproducció del que altres han dit sobre la literatura. Els crítics literaris, el professor que diu coses sobre la literatura, i no tant en la interpretació o en el contacte directe i individual amb el text. Aquesta manera de procedir pot fomentar actituds com la inhibició o la por simplement a expressar les opinions. I per tant, de retruc, alimentar la falta de curiositat per aproximar-se al text i descobrir el que pot arribar a dir-nos. Aquest és un perill, és un dels perills contra els quals ja alertava Svetan Todorov en la literatura en perill. I diu així: és la literatura en si la que està destinada a tothom, no els estudis literaris. Per tant, a l'hora d'ensenyar cal donar preferència a la primera i no als segons. I continua: si l'objecte de la literatura és la pròpia condició humana, aquell que la llegeix i la comprèn esdevindrà no un especialista en l'anàlisi literària, sinó un coneixedor de l'ésser humà. I ell distingia molt bé entre un filòleg, que lògicament ha de dominar i tenir una sèrie de competències, i un alumnat de primària o de secundària. No vol dir això, és a dir, tot i que coincidim amb les afirmacions de Todorov, no vol dir això que no siguin necessaris alguns instruments d'anàlisi, alguns conceptes, una terminologia bàsica que ajudi l'alumnat a fonamentar l'expressió dels seus judicis sobre la literatura. El que entenem és que no poden ser l'objectiu de l'ensenyament de la literatura. A més, els manuals analitzats responen a una tradició didàctica que perpetua el model historicista, omnipresent en l'educació secundària obligatòria. L'eix cronològic organitza l'índex de temes literaris, des dels orígens fins a l'actualitat, que es desenvolupen ordenadament en relació amb els fets històrics, culturals i estètics. No es tracta de desdenyar aquest model, que té unes virtuts i uns avantatges evidents. Tot seguit, la professora Maria Àngels Francés aprofundirà més en aquest aspecte. Sinó que més aviat caldria reaprofitar-lo al servei de la interacció amb el text literari i, lògicament, alternar-lo amb altres propostes, amb altres models, amb altres enfocaments. Una altra presència consolidada en els manuals són els esquemes de comentari de text, que arribeu a odiar, l'alumnat en general els odia. Molt sovint apareixen en un apartat separat del bloc dedicat a la literatura o directament en un apèndix final del llibre de text, que serveix de guió teòric, de vegades específic, per a tractar la poesia, la narrativa, l'assaig, el teatre, depenent del gènere. I només en algun cas s'integren dins del bloc dedicat a la literatura i per tant s'aconsegueix dotar-los de major significació, de major utilitat. Considerem que introduir el comentari de text de manera aïllada reforça la idea molt estesa i també justificada en part per la pràctica que en fem molt sovint a l'aula i que n'hem fet, de convertir el comentari de text en un fi, en el punt d'arribada, en un exercici que acaba sent rutinari o mecanitzat, quan en realitat el comentari de text és un instrument, una ferramenta que ha de facilitar l'accés a l'obra, que ens l'ha d'acostar i que ens l'ha de revelar. Continuen sent una raresa les activitats plantejades perquè el text s'activa en relació amb el pensament o la resta de discursos i manifestacions culturals, com per exemple el discurs o el llenguatge audiovisual, que no oblidem és el que consumeix massivament el nostre alumnat. Una lectura en contacte amb l'actualitat que proposa una reflexió sobre la vigència de comportaments, de prejudicis, de sentiments, de preocupacions, hauria de ser, al nostre parer, la tendència que s'imposa.
Un desig que també podem aplicar a les activitats de creació i la ponència de Màrius Serra és un exemple magnífic. Aquestes activitats de creació solen resultar molt profitoses i atractives per a l'alumnat que s'hi ha d'implicar directament i desplegar o aplicar els coneixements i les destreses adquirides. Entenem que l'ensenyament de la literatura no pot renunciar a la imaginació i a la creativitat, perquè seria anar contra natura. I tampoc no pot renunciar al joc, ja que el mateix exercici d'interpretació va lligat a aquesta capacitat per especular i suggerir exègesis raonades. Al seu torn, el treball de l'oralitat, també n'hem parlat abans, Bernat, l'oralitat s'intenta mantenir els manuals consultats, però perd presència, podríem dir. Sovint es vincula a través de debats sobre alguns temes relacionats amb l'obra literària, es transforma en lectura dramatitzada o en lectura oral de poemes, tot i que la lectura oral de poemes es planteja com una activitat inicial. Nosaltres considerem que com a activitat final té més sentit, perquè per a llegir un poema, bé, donar-li la intenció o el to, ja ho sabeu, hem d'entendre primer el poema, hem de saber què ens vol dir aquest poema. Trobem a faltar col·loquis i comentaris orals sobre les lectures, fórmules com la del club de lectura que funciona durant l'ESO i que augmenta considerablement la implicació de l'alumnat. De fet, el fòrum, per exemple, Què llegeixes? Demostra que els alumnes volen i els agrada comentar les lectures i compartir-les amb els altres, amb la resta de companys. Parlar sobre les lectures permet assimilar-les millor, interioritzar-les i pot resultar una bona oportunitat perquè els alumnes que no acaben d'arribar a aquesta lectura, doncs a partir dels comentaris dels companys, puguen connectar. Convé assenyalar també que gairebé mai han localitzat exercicis que plantegen el treball en equip i l'aprenentatge col·laboratiu. Aquesta absència jo trobo que considerem que reflecteix el caràcter individualista i competitiu que s'imposa en l'ensenyament que precedeix els estudis universitaris i més encara quan tenim com a horitzó la prova de selectivitat que acaba desvirtuant-ho pràcticament tot. Fomentar el treball cooperatiu és una estratègia fonamental per a molts estudiosos perquè implica reconèixer i potenciar la comunicació, la cooperació, la responsabilitat, el compromís, la confiança i el respecte entre l'alumnat, que considerem són valors que hauríem d'assolir i de dur endavant els nostres alumnes perquè els volem per a la nostra societat també. I per últim ja, la gran absent dels llibres de text és la tecnologia. Ja sabem que hi ha llibres de text virtuals, però de vegades no canvia massa. La tecnologia aplicada a l'ensenyament de la literatura. Trobem a faltar una incorporació decidida i sempre lligada als objectius de l'ensenyament de les TIC, que, lògicament, ben enteses i presentades, poden ser la primera passa per a un canvi molt més profund i radical relacionat amb el concepte d'ensenyament-aprenentatge. Com afirma Jordi Adell, les TIC no impliquen un canvi de metodologia per si mateixes. No serveix de res utilitzar una pissarra digital si fem el mateix ús que li donem el mateix ús que li donàvem a la pissarra tradicional. Però poden facilitar-ne la transformació envers un ensenyament, cite, centrat en les necessitats de l'alumnat, que promou la cooperació i el debat entre iguals, a través de l'elaboració d'artefactes culturals, utilitzant múltiples codis, llenguatges i ferramentes que animen a comprendre, a investigar i a crear, i no sols a recordar la resposta correcta. Segons Gemma Lluch, els joves, amb la tecnologia i en relació amb la literatura, es transformen en protagonistes, intervenen en el procés de creació de les pàgines dels autors, marquen la tendència a través dels fòrums, transformen la lectura en una experiència compartida i creen espais creatius que continuen el relat, que proposen alternatives. Cal reconèixer, com fan en el volum col·lectiu Com triomfar amb les TIC en la promoció lectora, que vos recomano, és un llibre del 2014, publicat per Andana, la lectura ha augmentat gràcies a la xarxa, malgrat l'opinió de molts detractors que s'entesten a pensar que la lectura i les TIC són conceptes excloents i enfrontats, mentre que els adolescents funcionen, ja ho sabem, sistemàticament, amb l'ús d'eines 2.0. Bé, aquest retrat una miqueta esquemàtic, una miqueta apressat i exposat breument exigeix, és evident, un canvi de perspectiva i de metodologia
que a continuació vos explicarà la professora Maria Àngels Francés. Ja queda poquet, que si no anem a casa, que sí. Com veureu tot seguit, moltes de les coses que diré s'han estat dient al llarg del dia, intentaré recuperar qui ho ha dit o com, però potser no ho aconseguís. Però, en fi, la nostra intenció era fer una espècie de recopilació de coses que s'han dit i coses que volem aportar per a tancar un poquet aquesta pluja d'idees sobre com millorar la situació de l'ensenyament de la literatura en les nostres aules, en l'ensenyament superior, en l'ensenyament mitjà, en l'ensenyament primari, etc. D'acord? On volem arribar? De tot el que acaba de comentar Anna i de tot el que s'ha dit al llarg del dia, podem deduir que els models d'ensenyament de la literatura basats en el coneixement i la sistematització d'autors i en comentaris de text molt esquemàtics i molt de formulari, en realitat no ha tingut tot l'èxit que desitjaríem. Però, en canvi, el progressiu desplaçament de l'atenció envers el lector i el concepte d'educació literària que postulen algunes de les tendències actuals, creiem que poden aportar idees i solucions a la situació en què es trobem. Tal com observen Bordons i Díaz Plaja, hi ha una certa renovació ideològica amb regust del maig de 68 que guia teories com les de la intertextualitat, l'estètica de la recepció o la psicologia cognitiva de què parlava este matí Josep Martínez tan adequadament aplicat a la literatura. Això es tradueix en propostes concretes, perquè tot això vos sonarà així un poc teòric, però n'hi ha propostes que es basen en tot això, que es diuen, per exemple, la proposta de la llibertat lectora, de la qual també s'ha parlat així molt, basada en el dret del lector a no llegir, o a no llegir allò que no troba interessant i a triar el seu itinerari a través de la selva de llibres que l'envolta, o més aviat diria de la selva de lletres que l'envolta, perquè com també s'ha dit este matí, molta gent es passem el dia llegint, no necessàriament llibres, però llegim molt. Doncs n'hi ha una altra teoria, per exemple, que és la de la revisió del cànon, tema que també he dit este matí, on s'aposta per incloure, per exemple, les obres de literatura infantil i juvenil, materials tradicionalment no literaris, literatures forànies o, per exemple, experimentals. La qüestió és, què impliquen en la pràctica aquestes noves aproximacions? Vol dir la teoria de la llibertat lectora que hem d'erradicar el concepte de lectura obligatòria dels currículums? Vol dir que ens hem de conformar amb una cultura literària basada en Jerónimo Stilton o la saga Crepuscle i ja està? Creiem que no, però sí que vol dir que no podem obviar o menysprear l'èxit d'aquestes novel·les en la construcció d'itineraris d'educació literària. La teoria de la recepció estudia, per exemple, la construcció de l'intertext del lector, i direu, aquesta paraulota què vol dir? Doncs la construcció de l'univers literari del que llis, del lector, a partir de seus sabers textuals, literaris i extraliteraris, absolutament arrelats en la seva percepció estètica i comunicativa. Llegim d'acord amb el que ja hem llegit. Ens agrada allò que ja hem tastat i experimentat. Partir d'aquest estat de la qüestió és necessari per a introduir lectures prescriptives que asseguren la formació del lector sobre unes bases sòlides, ja que l'àmbit escolar, com sabeu, sovint és l'única possibilitat que tenim d'oferir una promoció real de la lectura sistematitzada i tendent a construir nous sentits. Es tracta, però, de combinar els dos mons. Amb responsabilitat i criteris àgils podem oferir espais de lectura lliure i llibertat creadora, biblioteques, setmanes de la poesia, actes, fòrums, com també s'ha dit així, animacions lectores, i des d'ahir caminar envers la construcció d'una cultura literària que incloga les obres que defineixen el nostre imaginari col·lectiu i formen part de la nostra identitat com a poble. Com a poble sempre en diàleg amb altres. S'ha acabat la idea que som una construcció en si mateixa que hem d'estudiar, que hem de reverenciar, que hem de salvaguardar. No, som una cultura en contacte amb altres, en un món terriblement multicultural, multilingüístic, multifacètic, i això no ho podem obviar
sinó que n'hem d'aprofitar el potencial, com també s'ha dit al llarg del dia d'avui. Què fem, doncs, amb els plantejaments historicistes tradicionals? Llegim les obres com a entitats autònomes on el context no té cap importància, com algunes teories del passat, de fet, defensaven la literatura com una cosa autònoma que no té res a veure amb el món en la qual és creada. Tampoc creiem que sigui aquesta la solució. L'ordenació cronològica de les obres ajuda a percebre el fenomen literari com una successió dialèctica i una simultaneïtat rica de l'expressió literària de diversos pobles. Es tracta, per tant, de revisar i aprofitar adequadament els plantejaments historicistes, però focalitzar després l'atenció sobre l'obra literària. Això implica, per exemple, invertir temps i esforços a analitzar la llengua literària i entendre'n la força. Hem de tallar la taronja, hem de treure-li el suc, menjar un gallonet, pelar-la per l'altre costat també. Necessitem fer nostre el text literari, com amb eines adequades, en aquest cas un ganivet, o com dirien en el coll un cuchillo, però sobretot a través d'aquestes eines, d'aquestes etiquetes, d'aquesta manera que tenim d'entendre el text literari a partir de conceptes que ja ens sonen, de temes, paraules com metàfora, com metonímia, que també es dia este matí, que són la nostra manera d'entendre i d'expressar-nos davant del món, la hipèrbole que utilitzem cada dia. Doncs tot això són etiquetes, eines que ens ajuden a entendre d'una manera més adequada el text, que ens donen paraules per explicar per què un text ens sorprèn, ens agrada o ens desagrada o ens provoca. Necessitem saber explicar això per a adquirir una postura crítica, saber i després poder triar i poder recomanar i poder continuar ascendint en aquest itinerari que és la creació de la pròpia cultura literària, de la pròpia competència literària. Estic saltant-me moltes coses, però segur que em perdonareu. Una altra perspectiva que pot resultar molt fructífera per a enfocar de manera diferent la didàctica de la literatura i que haurà de formar part necessàriament de la vida quotidiana a l'aula, i això ho he dit abans, és fer macramé. No, és la perspectiva comparatística. Per què vos he posat aquesta imatge? Doncs perquè per a mi la literatura catalana i la nostra literatura hauria de ser un punter de colors en tot aquest maremany d'estructures de colors que són les altres literatures, les altres llengües, les altres cultures i les altres manifestacions artístiques. No es tracta solament de comparar-nos amb altres maneres de veure el món que són en realitat les llengües i les cultures, sinó es tracta de comparar i de manera transversal la forma que tenen els éssers humans, les persones, d'expressar-se artísticament. Comparar pintura amb literatura, literatura amb escultura, cinema, codis simultanis i diversos que ara les noves tecnologies ens proporcionen d'una manera tan interessant i tan suggestiva, com dia este matí Cristina Sarrió. Doncs aquesta perspectiva, que sovint està bandejada perquè implica un esforç gran de recerca, de formació, d'interès, de curiositat, doncs tot això és difícil, requereix un cert temps i un cert esforç, però crec que els resultats són impressionants i no ens podem deixar de banda de cap de les maneres. Així doncs, voldria recopilar quins són els objectius que hauríem de plantejar-nos en una aula d'ensenyament de la literatura i quins són aquells que considerem més importants i aquells que creiem que poden resultar més adequats i més interessants per a redreçar la situació en què ens trobem. Tenim els objectius de tipus cultural, que implica la informació sobre l'autor, l'època, etc., però que creiem que també ha d'implicar l'eixida al món i l'establiment de cultura a partir de l'experiència. Per exemple, visita a museus, visita a obres de teatre, en realitat dur aquests coneixements a l'experiència pròpia, real.
En segon lloc, els objectius lingüístics són irrenunciables, venen donats necessàriament cada volta que entrem en una aula de literatura o en una aula de qualsevol cosa, perquè sabeu que tot mestre també és mestre de llengua, però a través de la literatura veiem la màxima expressió d'aquesta llengua, la manera com tenen els nostres autors d'expressar les coses com mai no s'han dit abans, tal com dia Màrius Serra, o que s'han dit molt poquetes voltes, d'acord? Segons els resultats de Google. Però diguem que és una manera d'entrar en la llengua a través de l'emoció que té tan bon... No n'hi ha altra cosa que resulta millor. Això i l'amor. La gent aprèn llengües per amor. El meu avi, que era molt castellà, va aprendre a parlar valencià perquè es va enamorar molt de la meva àvia. I ella deia que no anava a casar-se amb una persona que parlara castellà. Això va ser mel de Catelm. El meu avi després parlava 3 o 4 idiomes. Ja vos contaré la història alguna altra volta. Quan l'escriga, quan puc escriure-la, com el meu company de promoció m'ha dit que faça, Francesc Gisbert, som de la mateixa promoció, anàvem a classe. Ell és un escriptor d'èxit i jo m'ha quedat en això. Què han de fer? La qüestió és que, a banda de tot allò que implica l'emoció, podem crear emoció al voltant de la literatura en l'aula i fora de l'aula, i a internet, i a Facebook, i a Twitter, i a tots els àmbits on els alumnes es troben còmodes i que els alumnes habiten ja més que el món real. D'acord? Bé, i ara ve la reflexió sobre els 2 últims objectius que haurien de tractar-se i que haurien de formar part del nostre ensenyament de la literatura i que sovint són els més difícils de tractar i els que han estat relegats a un segon plànol, sobretot, per exemple, tal com comentava Anna, en els llibres de text. Són els objectius creatius i els objectius actitudinals. D'una banda, els creatius són els que solidifiquen la percepció que l'alumnat té de la literatura, per tal com experimentar a partir dels textos que es treballen a classe, recreant-los de les més diverses maneres, implica una feina prèvia d'anàlisi, interpretació i comprensió profundes, i el que és més important, fer-los propis, part de la pròpia vivència, de l'experiència. No es tracta de demanar autors de best-sellers entre els nostres alumnes, pot ser algun ix, no? Pot ser. No els hem d'exigir partir de zero, sinó del tresor d'idees, estructures, temes i recursos que la literatura ja els ofereix. Això significa començar per metabolitzar el text, entendre'l per a recitar-lo, com deia Anna, representar-lo, llegir-lo en veu alta, etc. Es tracta de donar ales a la creativitat de cada alumne i els podem proposar imitar, manipular, reduir, ampliar, alterar de la manera que vulguin, tant com també comentava Màrius. Canviar finals, plantejar què hauria passat si, transformar personatges, intercanviar rols, de gènere, per exemple, que era un tema que parlàvem este matí. De fet, bona part de la producció audiovisual actual dirigida a infants i joves, i no tan joves, ja fa temps que planteja propostes alternatives a la narrativa tradicional, que desafia els textos amb una aproximació humorística i paròdica que capgira molts dels missatges latents en les històries de caputxetes imprudents i princeses que necessiten ser salvades. Parle, per exemple, i si n'hi ha alumnes meus d'educació primària sabran de què parle d'Shrek, per exemple, i tots els productes de Pixar, DreamWorks i tota aquesta sèrie d'indústries que estan desafiant a Disney i amb una cara amable i el somriure en els llavis ofereixen tot un altre món de relacions entre els nens i amb el món adult. També en la literatura escrita en català hi ha iniciatives en aquest sentit, però no m'allargaré més. Experimentar amb la literatura té un altre avantatge important, perquè exercitant la creació d'estructures o temes o arguments és com adquirir coneixement de la poeticitat del llenguatge, és com entenem els recursos que conformen el component estilístic d'un text, que el distingeix de la resta. Bé, fomentar la creativitat de l'alumnat, afavorir-ne l'experimentació, condueix de manera natural al darrer i últim dels objectius, que no vol dir que siga l'últim en ordre, sinó que és l'últim del que parle, que és l'actitudinal. En efecte, provocar la implicació personal i el diàleg amb el text, amb la resta dels companys, fa possible que l'aprenentatge esdevinga significatiu, que passi a formar part de la percepció que cada alumne té del món
i de la realitat que l'envolta. He triat aquesta imatge perquè m'agrada, és un dibuix així pintat d'una xica en primer plànol, suposo que és autobiogràfic, i té una cara així com de mala llet. Els adolescents i molts dels nostres alumnes tenen aquesta cara moltes voltes. Què significa això? Doncs significa que aquest punt de partida és important i no el podem obviar, i que la percepció i l'actitud dels nostres alumnes és l'objectiu final de tota classe de literatura, perquè què és el que volem que sàpien? Volem que sàpien en quin any va néixer Josep Carner? No, volem que gaudisquen de llegir a Josep Carner si cal o algun altre també. És a dir, és actitud el que necessitem al cap i a la fi, és que entenguen, que experimenten el plaer que implica la literatura. En fi, tinc així moltes idees, estic allargant un poc massa, però voldria apuntar 4 coses. És necessari ampliar el cànon clàssic, deixar entrar en les aules aquells productes que formen part de la cultura del nostre alumnat, siga quina siga la nostra opinió al respecte, cosa que no implica deixar-los entrar tal qual, sinó significa deixar-los entrar i passar per un sedàs de crítica i de posicionament que ens ajude a no acceptar tot l'allau que ens ve del món que ens envolta, que està contínuament bombardejant-nos amb idees, estructures i arguments. Avui en el dinar estàvem parlant-ho. Per exemple, l'altre dia a classe amb els alumnes de primer va eixir el tema, estàvem llegint Josafat, comentant la novel·la de Prudenci Bertrana de 1906 o 5. Bé, 1905. Sabeu que Josafat és la història d'un campaner que té una certa predilecció per un tipus de sexe, no molt ortodox, sinó bastant així un poc sadomasoquista ell, i ho vam enllaçar amb l'èxit de 50 hombres de Grey, que sabeu que està a l'ordre del dia, número 1 en vendes, que preguntes qui l'ha vist i no molta gent ho confessa, però clar, si és número 1 serà que l'ha vist molta gent, és com és que voten al PP. No hauria d'haver això. Ja, ara estic gravant, mare de Déu. Bé, la qüestió és que Prudenci Bertrana en el 1905 parlava d'aquest tema i provocava la societat de l'època de la mateixa manera que ho fa ara aquest autor i amb molta menys gràcia literària. Jo no ho he llegit, però estic segura que és així. Per tant, la literatura, la de tots els temps, ens arriba, la bona està vigent en el dia d'avui i hem de trobar la manera d'enllaçar-la amb les preocupacions quotidianes que no són tan distintes. Les nostres preocupacions, per exemple, les nostres ganes de sexe són igual que les que tenien les persones del 1905, o d'amor, o la nostra preocupació per sentir-nos marginats és igual d'important ara que fa molts anys. És a dir, que tot entra en l'aula i que tot es pot enllaçar amb la vida dels alumnes i que mitjançant una anàlisi i un tractament aprofundit del que estem llegint els podem ajudar a adquirir postura crítica i, en última instància, actitud. De manera que aquesta dona malhumorada potser arribi a no estar tan enfadada en el món i per tant, a tindre una altra cara. Bé, per a concloure, 3 idees. És important que conservem la coordinació entre els diversos nivells educatius per a millorar la situació. És important centrar-nos en metodologies que tinguin com a punt de vista principal el lector i el text i els objectius que millor creiem que poden ajudar a establir aquesta competència literària, a arribar al plaer lector, són els creatius i els actitudinals que d'alguna manera estan units i que són conseqüència d'una revisió dels anteriors, aquells que dèiem culturals i lingüístics. En fi, doncs, fins ací. Moltes gràcies per haver aguantat fins a aquest minut i per ser un públic tan estupend i haver participat tant durant tot el dia. Estem encantades. Anna i jo us volem donar moltes les gràcies per tot això i perquè, en fi, ara ens tornarem a veure demà, això no és un comiat, però simplement us volem agrair l'atenció que ens heu prestat al llarg de tot el dia. Gràcies.
pregunta? Sí. Nancy. Bé, és molt tard, esteu ja totes i tots molt cansats i cansades. Agrair també a Maria Àngels i Anna la seva ponència, que ha fet honor al títol, ha sigut un balanç molt sintètic i molt enriquidor de tot el que s'ha parlat avui. Tenim una miqueta de temps, si voleu fer alguna pregunta, algun comentari. Josep? No castigaré a ningú a quedar-se 5 minuts, només un minut. Després suposo que els organitzadors ho parlareu més tranquil·lament, però s'hauria de mantenir un canal obert d'això que ha començat avui, perquè en un futur puguen arribar aportacions d'entrada de les persones que som ací, però obertes a gent que pugui aportar idees, no per a fer finals de novel·la, com deia Màrius Serra, però probablement per reescriure coses que puguen servir-nos per millorar això que volem fer, que és que la literatura tinga un tractament com qualsevol altra assignatura, però amb més estima. Bé, si voleu, en aquest sentit, la pàgina on està ubicat el simposi, el segon simposi sobre l'ensenyament de la literatura, forma part de la pàgina del departament que està pensada precisament per això, perquè aquest primer contacte a partir del simposi, a partir dels fòrums, no es quede en avui divendres i demà dissabte, sinó que tinga una continuïtat i puguem penjar materials, puguem penjar propostes didàctiques, puguem fer-ho servir com un canal de comunicació. Aquesta era la idea inicial que el departament vam tenir i que va donar com a resultat també l'organització d'aquest simposi. Sí, clar. Si mireu a la pantalla he posat la pàgina on es poden enviar textos que il·lustren els fòrums que hem estat debatent al llarg de tot el dia. De fet, així ja n'hi ha textos per a treballar literatura i identitat, textos per a treballar literatura i societat. Volem que sigui una espècie de rebost de literatura que ens ajude a l'aula a treballar tot el que vulguem analitzar. Així estan els fòrums, i així també hi ha material, experiències i reflexions. Tenim molts apartats on podeu acudir per a pensar, per a enviar materials i per a compartir i fer que, com deia Josep, que aquesta iniciativa es pugui allargar en el temps i pugui ser al cap i a la fi un centre de recursos per ajudar a tots a tractar la literatura. Això dir-los a ells. Per molts anys, per la ponència, m'agrada molt que he fet les dues. Més que res, el que heu dit i la manera en què tot quadra. És com el cub de l'home aquell, que acaba tot quadrant. I jo només volia afegir una cosa, que jo m'he perdut 2 tallers perquè havíem anat a l'aeroport i havíem tornat i tot això, i potser ja he eixit, però no sé si he eixit durant el dia. I és una de les mares dels ous, i té a veure amb la formació del professorat. No sé si ha eixit. Si ha eixit, l'heu parlat, aleshores ja calla. No. Sí, no. Així, currículum. D'acord, currículum, molt important. El sistema educatiu és un sistema ecològic i sistema vol dir que hi ha interdependència entre illes que al seu torn són sistemes. Aleshores hi ha una peça clau, decisiva. Jo posaria l'accent en el 90% de l'èxit el tenim en la formació del professorat. És que mireu en quina casa som, no? La formació del professorat. Molts dels problemes que heu suggerit, que heu advertit, es resolen en formació integral i permanent dels professionals que s'han de dedicar a això.
Clar, la gent que ha fet magisteri, ho dic per experiència pròpia, si comparem la formació fins ara dels que es dedicaven a la primària, antiga EGP, primària, i els que es dediquen a la secundària, la diferència era titànica, almenys en teoria. Així hi ha un element molt important. Bona part de l'èxit de determinats llibres de text s'ha de posar en funció d'això. Després, em sembla que en això ho dic també per responsabilitat nostra, no? Els que som així. Per això hem muntat aquest simposi. Jo no sé si s'havia dit, de debò que si s'ha dit talla en redó, no? Però em sembla que és una clau i probablement ja tenim un temps. El suggeriria com a tema per al proper simposi. No? Què ha de saber un professor de llengua i literatura o de literatura i llengua? Un professor o una professora, un mestre, un docent a l'hora d'enfrontar-se en tot aquest procés. No? Ho dic perquè la tria del llibre de text està condicionada, per exemple, per això, fonamentalment. No? Quina idea, quina capacitat tinc per triar quin és un instrument tan important com aquest, ara tan denostat, però que l'alternativa de la qual tampoc acaba de ser clara. No? I l'altra cosa que volia dir és, una altra peça important, és que el sistema educatiu, sobretot el postobligatori, jo he de confessar que el que més em preocupa és l'obligatori, perquè condiciona elements bàsics de la societat, però el postobligatori també és important i en aquest país durant molts anys està condicionat per la prova de selectivitat que heu comentat, que analitzar-la ens ocuparia també una sessió sencera i que no hi entraré. Però bona part de les qüestions que has esmentat, tu Anna en concret, tenen a veure les característiques que ha tingut durant molt de temps aquesta prova, el fet que la prova ha canviat, alguns llibres de text no l'han actualitzada, la prova actual se suposa que fomenta la creativitat, bona part del professorat no se n'ha donat que va d'això, el mateix professorat ha demanat el manteniment d'una part historicista que no estava en el plantejament originari dels que havien dissenyat la prova, per això si voleu un dia li dediquem una sessió en un altre simposi. No? I a més introduïsc les incerteses sobre el futur, cap a on anem sense pau i en unes proves complexes que ja veurem sobre quin currículum es farà, qui les posarà, en refereix a les famoses revàlides. Per tant, volia introduir aquesta idea perquè la vostra ponència és de replega de tot i em penso que una part fonamental que no hem d'oblidar és formació. I una altra cosa que volia dir, parlem de creativitat, que les classes han de ser creatives, sí, però necessitem professionals creatius. Si no està difícil. Ja està, no? Bé, doncs ho deixem per avui. Gràcies a tots i fins demà.